va ser que jo us presentés una miqueta les eines aquestes que fem servir, com Zoom o Skype o aquest tipus d'eines. Però jo vaig pensar que, com que no sóc informàtic i només tinc experiència d'usuari, doncs que seria millor explicar i debatre les experiències que hem tingut tots amb les videoconferències d'ençà que es va instaurar la pandèmia. Jo, com a president del Centre Català de Luxemburg, jo crec que vam reaccionar bastant ràpid, perquè nosaltres aquí a Luxemburg ens van confinar el 13 de març, que era un divendres, me'n recordo perfectíssimament, que va ser l'últim dia que vaig anar al despatx i encara no hi he tornat. Vull dir que ja porto més d'un any i gairebé 3 mesos o més sense anar-hi. I vam reaccionar ràpidament, crec, i el 9 d'abril ja vam començar amb un cicle de conferències virtuals. Vam començar així sent una petita prova amb un soci que tenim aquí a Luxemburg, que va ser durant molts anys el rector de la Universitat de Luxemburg, que és el doctor Rolf Tarrach, que és una eminència que havia estat director del Centre d'Investigació d'Espanya amb el govern Zapatero, jo crec, i que era una persona molt adient per explicar-nos o per veure una visió científica de què ens venia a sobre en tot el tema de la pandèmia. I com que realment va ser un èxit i va ser molt apreciat pels nostres socis i simpatitzants, doncs vam anar continuant i vam començar a fer videoconferències gairebé 2 cops per setmana. Vam mirar de tocar tots els temes. Vam començar amb aquesta científica, llavors vam començar amb el Daniel Raventós, que els que seguiu Casals en xarxa ja l'han tingut, que és un doctor en econòmiques que defensa una postura sobre la renda bàsica universal molt treballada. De fet, es podria dir que és l'expert espanyol sobre aquest tema. Vam anar tocant tots els temes, com afectava, per exemple, amb el Pau Vidal, si el coneixeu, és un articulista del VilaWeb sobre temes de llengua, és un filòleg. Doncs el tema aquest, què li hem de dir? El virus o la Covid o el Covid, no? I tot el vocabulari que es va anar generant al voltant de tota aquesta pandèmia. També vam fer una altra conferència amb el cuiner Nando Jovany, que és un dels xefs amb estrelles Michelin que tenim a Catalunya. Vam fer-ne una altra amb el Joan Dausà, que és el cantautor el Joan Dausà, etc. Vam fer un reguitzell i de fet, va ser un gran èxit al principi. Llavors, a mesura que s'apropava el bon temps cap al maig, els nivells de participació, és a dir, vam començar amb una mitja de 50-60 persones connectades, connexions úniques, que no vol dir que siguin només una persona, que en molts casos hi havia 2-3 persones en el mateix aparell connectat. Què va passar? Això que us comentava, a mesura que es va anar apropant a bon temps, la gent ja estava cansat, saturat de les videoconferències, perquè tots treballem amb l'ordenador, tots estem videoconferència aquí, videoconferència allà a la feina, i si a sobre, quan començava a sortir el sol aquí a Luxemburg, que tenia una miqueta de bon temps, havies de connectar, què va passar? Van anar davallant i al final vam acabar 20-25 persones. L'última jo crec que ja érem només 15 i llavors vam veure que hi havia una saturació i vam deixar-ho una miqueta. Llavors ja es va acostar també les vacances d'estiu, semblava que vam deixar de fer activitats. Però això quina lliçó em va ensenyar a mi personalment? No sé, després vosaltres opineu, perquè vosaltres m'imagino que totes i tots teniu experiències similars en els vostres casals o a nivell de les classes que doneu. El que ens va ensenyar, a mi almenys, és que al principi vàrem adreçar-nos les activitats només als socis que teníem nostres de Luxemburg, però que després ho vàrem anar obrint. I al final, ara les últimes xerrades que hem fet ja amb menys calma, hem fet, aquest any hem fet una conferència sobre les dones brigadistes, una altra conferència sobre els camps de concentració de Franco, i això, hem anat creant una miqueta de xarxa, obrint-ho
altres casals i, per exemple, hi ha la Mercè, que la veig aquí, doncs que s'ha connectat a diverses de les nostres... Bé, de fet, la Mercè és un encant perquè es connecta a tot. Hem anat obrint i hem, doncs, per exemple, de les zones brigadistes, que va ser un èxit per mi molt important, perquè érem entre pitos i flautes més de 100 persones, doncs teníem gent de Mèxic, d'Argentina, de París, d'Alemanya, diverses de Suïssa, teníem gent de l'estat espanyol. Llavors, això què fa? Què m'ha ensenyat a mi? Que unes activitats que normalment eren molt endogàmiques amb els teus socis i la gent propera de Luxemburg, ara ho pots obrir-ho a tot el món, no? I això és una gran avantatge, que és un dels avantatges que hem tret de la pandèmia. Jo crec que aquesta pandèmia ens ha ensenyat a col·laborar molt entre els casals. Molt. Començar a fer-ho. No vol dir molt, perquè jo crec que moltes vegades encara els casals encara estem molt tancats i ens limitem a dir no, això és meu i no vull que hi entri més gent o no vull compartir o no vull... o em fan la... Si Luxemburg fa conferències, després la gent no vindrà a les meves, no? Si les seves són millors, doncs, bueno, això és una de les coses que encara ens queden per superar. I això és el que hem viscut fins ara, no? Però com veig jo? Jo personalment com veig el futur, no? Jo el futur, els casals que tenim la sort de tenir una seu, jo crec que la majoria del Con Sud teniu seus o teniu espais físics, jo veig que hem d'anar clarament cap a fer les activitats mixtes. És a dir, fer una activitat física o local perquè tots necessitem el contacte humà que genera la seu, de trobar-te, poder-te abraçar o saludar o parlar directament i, al mateix temps, la part virtual. Per què? Doncs no sé, a Luxemburg organitzem moltes conferències en un horari que potser si tens nens no pots assistir-hi físicament. Doncs per què? Perquè és l'hora dels banys, és l'hora de sopar o que no et dona temps. Si tu dones la possibilitat de fer-ho virtual i presencial alhora, doncs dones un servei a aquesta gent que no pot seguir-ho. O obrir, si fem una conferència interessant, que pugui seguir gent de Brasil, de Mèxic, d'Equador, de qualsevol altre país. I això ens enriqueix a tots, perquè el fet que puguis interactuar amb gent tant d'Europa com de Sud-amèrica o de Nord-amèrica o de la resta del món, doncs jo crec que ens enriqueix molt a tots. I jo crec que el futur ha d'anar per aquí. De fet, ja hem tingut una primera experiència en aquest sentit, que va ser la setmana passada, que vàrem fer l'Assemblea General Ordinària. L'Assemblea General Ordinària la vam fer l'hem fet presencial i virtual alhora. I tècnicament, la veritat que va anar molt bé. Va anar molt bé perquè nosaltres tenim socis que ara actualment resideixen a Barcelona i van poder seguir la conferència tal qual estaven aquí. La inversió és mínima perquè tan sols necessites dues càmeres webs, tal com ho vam fer nosaltres, que teníem una càmera web que enfocava al públic i una altra càmera web que m'enfocava a mi o a la persona que estigués parlant, de manera que podíem interactuar, que és molt... que et permet que sigui molt més dinàmica la cosa, perquè si la persona que està a Barcelona només em veu a mi i no veu les reaccions, o quan algú intervé del públic doncs no el veu, també és una miqueta fluix o trist. Però en aquest cas, la gent, tant els que estaven a Barcelona com els que estaven al local, van veure que l'experiència va ser molt positiva i crec que hem d'anar cap aquí. Hem d'anar cap en aquesta línia, de poder fer activitats tan presencials, però que siguin al mateix temps virtuals per la gent que no pugui assistir-hi presencialment, ja sigui per distància, per raons, no sé, de salut o qualsevol tipus de problema que tinguin. No sé, us he fumut una xapa així a fondo i no sé si voleu comentar, perquè és una miqueta de debat. No és que jo us hagi de dir, jo us he explicat la meva experiència, també,
com a complement, explicar també que molts de vosaltres segurament ja ho sabeu, a través de la FIEC vaig promoure el concert d'havaneres, que vam fer l'any passat amb la Neus Mar, que també va ser una altra activitat virtual i que jo crec que va ser un èxit espaterrant, perquè en el global de tots els tipus de connexions, incloent-hi la gent que ho va seguir-ho per Rap Ràdio, calculem que van haver-hi unes 10.000 persones que van seguir un concert d'havaneres arreu del món de la Neus Mar i de l'Emilio Sánchez. A mi això em va agradar molt perquè el format que van fer va permetre molt la interacció entre el públic i el cantant, perquè sí que dins d'aquestes activitats virtuals s'han fet coses com concerts amb streaming, concerts, projeccions en YouTube. I sí, està bé, però a mi no m'acaben de convèncer perquè crec que manca la interacció amb el públic. La manera com ho vam fer-ho, que va ser el concert, va ser via Zoom, la gent podia interactuar i els músics podien veure què feia la gent. Per exemple, jo recordo que la Neus, hi havia la Marta Murassó, que estava connectada aquí amb vosaltres, que és la professora de Basilea. Van muntar a casa seva una festa i tu els veies des de la càmera de Zoom que dius, mira, els de Basilea ja porten 3 ampolles de cava i mira'ls com van, no? I estaven allà fent el cremat i mira'ls com van. Que vull dir que quan fem activitats virtuals jo crec que s'ha de tenir molt en compte que el públic hi pugui participar d'alguna manera o altra, fent preguntes o interactuant amb el conferenciant o amb els músics o amb el qui sigui. No sé si algú vol explicar les seves experiències i com veu el futur de les activitats virtuals. No sé, veig la Mercè, que està aquí molt congelada. Mercè, t'animes? Sí, hola, bona tarda. Aviam, tu dius que m'apunto a totes, però és que jo estic a casa, doncs que m'apunto a les que m'interessen. Clar que sí, clar que sí. Realment, vosaltres heu organitzat unes conferències espectaculars, diguem, espectaculars en el sentit de, per a mi, molt interessant. No me'n recordo si la de l'arbre genealògic també ha estat de vosaltres. Sí, també, sí. Nosaltres convidem a tothom. Tu saps que, no sé, amb aquest del WhatsApp enviem informació. Jo suposo que alguns diran quina pesada, quina dolenta aquesta dona. Però si t'agrada, t'apuntes. I si no, ho deixes passar. Però si no te assabentes, perds una oportunitat. Per això m'apunto a tot. Perquè em sembla boníssim. No, jo, parlant de veritat, jo he après moltíssim en aquest temps d'estar confinada, perquè nosaltres encara hi som. I tecnològicament jo, la veritat és que del tema Zoom no sabia i he anat aprenent, perquè algú m'ha dit, no, els petits em diuen, no, pica aquí, pica allà. I jo el mateix faig amb el WhatsApp quan envio a gent gran del casal meu. Dic, pica la línia blava i entraràs, perquè si no es perden coses que els interessen, o perquè no s'assabenten o perquè no s'encoratgen. O sigui que em sembla que aquest que vosaltres heu decidit de fer una activitat mixta, diguem, és molt interessant. Perquè el que estigui interessat en anar-hi a aquesta activitat i no pot, perquè està lluny o pel que sigui, pot participar de manera virtual. Ens ha apropat a moltíssims. Gent que jo no conec personalment, però la conec
per la pantalla. Sí, de fet, jo estic... Això fa una estoneta deia això, que això als meus alumnes no el conec personalment. A cap dels meus alumnes d'enguany i de l'any passat. I amb ells tinc una relació afectiva i una relació que la veritat a mi em sorprèn. Penso que això, vull dir que és una de les conseqüències positives, l'única positiva de la pandèmia, que ens ha fet més solidaris perquè, a veure, la realitat és tan forta que si no ens apropem penso que tampoc podem superar-la. Llavors, és un altre món i entre tots construïm coses. Aquesta qüestió també penso que s'ha de tenir en compte. Tu deies que es veuen els centres o les entitats catalanes d'una manera diferent, perquè no sabem què passarà ni fins quan arribarà i hem de mirar-la d'una altra manera. Mixta, no mixta, hem de saber, a veure, continuar a la mesura de com va el temps i de tractar de continuar amb la germanor que tenim, que això en aquest moment també és difícil. També és difícil apropar a la gent soci dels casals als casals d'aquesta manera. Per a la gent gran és difícil, però també és un poc deixar-se ajudar, no? La Lídia aquí deia alguna cosa, Mercè. La Lídia deia que tu ets la seva consellera, perquè t'està molt agraïda, perquè la Lídia quan no sap pregunta i on és això? I la Mercè, molt solidària, li diu, mira, pica aquí, vas allà. Bueno, d'aquesta manera hem après tot, Sí, de fet, a veure, hem de continuar experimentant, perquè aquí jo crec que ja s'obren un ventall de possibilitats de fer coses que només estem al començament. I jo m'imagino que a nivell clar, jo no soc professor ni molt menys, però a nivell de les classes de català segurament ja haureu fet algun tipus de taller o el fareu sobre aquest tema, però deu tenir un munt de possibilitats que és enorme ara un cop s'ha trencat aquesta barrera de fer les videoconferències, no? No sé, jo se me n'acudeix una, doncs, per exemple, si tu, Rosana, ets molt forta amb els pronoms febles i no sé, la Lídia no, doncs potser pots dir, doncs mira, la classe dos pronoms febles jo te la dono jo i així surten tothom guanyant. És un exemple que m'acaba de passar ara pel cap. És a dir, que jo crec que moltes vegades no hem de tenir por, perquè nosaltres quan vam fer la primera videoconferència vam dir ui, què passarà? Això pot ser un bou com una castanya o pot sortir malament. Però escolta'm, al final, si no comences no saps si anirà malament. Per tant... Mira, no hem de tenir por a canviar, que això és el problema. Penso que a nosaltres ens costa canviar. Nosaltres a la universitat fins ara fèiem els exàmens com sempre, no? De paper, de cop i volta, sense paper digital i que hi havia, que se copiaven, que no se copiaven. Amb els meus alumnes deia, a veure, canviem de tots i ara què fan els alumnes? Preparen un tema i les posen. I mitjançant aquests temes fem un Zoom. Així van fer Sant Jordi, van fer el dia... Gladys, ajuda'm. Tu recordes que amb la Gladys també l'hem feta. Sant Jordi, van fer Gaudí, Pau Casals... Sant Joan. Sant Joan. Diguem, hem de buscar una nova manera d'entusiasmar també a la gent perquè pugui fer coses noves. Sí, totalment d'acord. I canviar el cap, no pensar que es fa un examen d'una sola manera ni d'una sola forma. I una cosa que ho ha apuntat la Mercè, que ella ho fa i que per això li estic molt agraït, és que ella transmet totes les informacions a tots els seus contactes, a tots els seus socis. Això a vegades
A vegades els casals, doncs, ja sigui perquè, esclar, nosaltres tenim els contactes, algunes adreces o del president o l'adreça corporativa de l'entitat. Què passa? Moltes vegades, si el president o la persona que mira aquell mail no el transmet, aquella informació es queda allà. A vegades no es transmet per deixadesa de la persona o perquè va atabalat o pel que sigui, i altres vegades es pot ser que sigui, ui, si transmeto això, potser és la meva competència i això farà que no em vinguin gent o que perdré gent que podrien participar en alguna de les meves activitats. Sí, això segurament pot passar, no? Aquests me'n fan la competència, millor que no els digui. Això és una cosa que jo crec que hem de trencar, i si fóssim més col·laboradors entre tots els casals i arribéssim un dia a fer activitats de manera conjunta, programar coses de manera conjunta i de dir, doncs, això ho fas tu i això ho faig jo altre, doncs potser aniria més bé, tot i que sé que és molt, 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 molt complicat perquè la meva experiència a Europa és que això és molt, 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 molt complicat, no? No sé, veig aquí davant la Laura, que Centre Català de Buenos Aires, m'imagino, que és la més joveneta, és per veure, o que sembla que és la més joveneta, per veure què en pensa ella de tot això. Doncs mira, jo fa poquet que estic treballant al Centre Català. De fet, vaig començar aquest curs lectiu d'aquí a Buenos Aires. Vaig començar més o menys al febrer i vaig agafar aquesta segona onada. No vaig viure tota la primera etapa, que m'imagino va ser més estressant perquè venia tot així de cop, no? I, bueno, per mi, ara em ressonen coses que també de la xerrada anterior, però jo he viscut també el fet de sentir-te nou en un context virtual en el que jo no conec pràcticament ningú del casal, conèixer bé. I se m'obre la pregunta, em sembla que no hi ha ningú més del casal de Buenos Aires aquí, però com gestioneu també la comunicació entre vosaltres com a equip de casal, no? Perquè, bueno, vull dir, jo durant aquests mesos l'he viscut complicada, al nivell de que tothom està sobrepassat, amb hores a la pantalla, és difícil gestionar reunions, no? I un, com a docent, se sent també molt sol a casa. Aquesta cosa que ara comentaves de que no hi ha relació entre casals, inclús jo l'he notada dins d'un mateix casal, no? Que a vegades estem tots molt desconnectats i m'interessaria saber com gestioneu també tot això, diguéssim, la comunicació interna. Bueno, jo et puc explicar com funcionem nosaltres al Centre Català de Luxemburg. A veure, nosaltres som una junta de 14, que això ja som molts, vull dir, són bastants membres de la junta. Jo sé que hi ha molts casals que són 3, 4, 5 i en alguns casos un, no? Com aquest que diu que és el president, que ho fa tot. Nosaltres som 14 i tenim grup de Telegram, perquè el de WhatsApp el vam abandonar per temes d'aquests de seguretat i aquestes coses. Tenim un grup de Telegram que són bastant actius. Llavors, intentem fer fem com a mínim una reunió al mes. Com a mínim una reunió al mes. I aquesta reunió, ara portem això un any fent-les virtuals i es connecta, doncs, a veure, els 14 no hi som mai, però sempre som un 60%, de mitjana som un 60% que ens connectem. I llavors per mail que jo, per exemple, jo sí que transmeto la majoria de mails d'informacions i de propostes que rebo, ho transmeto. I després intentem debatre-ho. Moltes vegades, clar, la dinàmica del mail és molt dolenta, igual que del Telegram, perquè un sí que ho contesta de seguida, l'altre triga 2 hores i l'altre fins l'endemà no et contesta. I a vegades veus fils que estan una miqueta desenganxats. Però, bueno, ja et dic, la sort que tenim és que som 14. Que som 14 i a les reunions de junta sempre hi ha. Som suficientment quòrum. I et puc fer una pregunta particular sobre el que comentaves del concert. Bueno, jo soc músic a més de les classes de català i ara fa poquet vam organitzar un concert des del casal. Pregunto, fent-ho via Zoom, com veu gestionar el tema so? A veure, el tema so, clar,
La Neus i l'Emilio, doncs ells tenen les seves taules de sons, tenen els seus... tenen les eines. Llavors, tècnicament no t'ho sabria explicar, però sé que van aconseguir connectar la taula de so a l'ordinador i que el so dels seus micros entrés a l'ordinador. De fet, dic, no sé com ho vaig fer-ho, però resulta que jo també ho vaig fer-ho a l'assemblea que us estava comentant. Nosaltres també tenim una taula de so i el que vaig aconseguir connectar la taula de so a l'ordinador i se sentia, quan intervenia algú via Zoom, se sentia pels altaveus del nostre local. I vull dir que es va fer, era totalment factible perquè, clar, pensa que tenien 3 micros ells, 2 micros de veu més el micro de la guitarra. Llavors tot això entrava dins els diferents canals de la taula de so i això anava directament a l'ordinador. Llavors, bueno, a més ells també tenien 2 càmeres i podien, ells no tenien, ells tenien una càmera i llavors el marit, no sé què, feia coses amb el marit de la Neus, que feien a casa la Neus, gravava amb el mòbil i es veia, sí. Fantàstic, és una molt bona idea, trobo. Una cosa, Laura, tu fa poc que ets part dels cursos de català, però nosaltres tenim, al Consult, un grup que es diu Catacrac, un grup de WhatsApp. Per tant, si tu ens envies a qualsevol al grup Caliu el teu telèfon, nosaltres t'afegim al grup de Catacrac i a la resta de professors que són ara de Buenos Aires per mantenir-nos en contacte i per qualsevol cosa que necessitis. Fantàstic. Sí, fantàstic. Perquè jo no sé si hi ha algú més que de Buenos Aires. Sí, ara en aquesta xerrada crec que no hi podien ser les altres 2 noies, però de professores som 3, ben poquets. És per això. A mi el que em va passar l'any passat, amb això de la pandèmia, això sempre feia les classes presencials, tranquil·lament, va fer la primera classe presencial del bàsic 1, la presentació i tot això, ens veurem la classe que ve i la classe que ve ja no el podeu veure més perquè es va tancar tot. I què va passar? Com que jo no tenia ni idea de lo que era la tecnologia en aquell moment, perquè jo soc de l'època ni de la televisió existia en el moment, doncs la tecnologia per mi era una cosa molt llunyana, no la tenia tan a prop. Doncs què vaig fer? Vaig tancar les classes i fins que no em vaig posar a pensar i a mirar i a veure com fer-ho, van passar 3 mesos sense poder fer classes, perquè jo estava esperant la presencialitat. I doncs, com veia que la presencialitat no venia, que no vindria i que no vindrà fins ara, he de canviar el cap, com diu la Rosana, havia de canviar el cap d'alguna manera i començar a introduir-me en aquest món de la tecnologia i començar a fer classes. El que passa és que a vegades hi ha alumnes que no els agrada el contacte aquest de l'ordinador i doncs és com que no volen fer-ho d'aquesta manera, sinó que el que volen és esperar aquesta presencialitat que no sé si arribarà en algun moment, aquí és una mica difícil. Així que, d'alguna manera hi ha gent que volen fer classes, però no d'aquesta forma, sinó de la forma presencial, i això és una mica complicat, no? No, jo crec que no, Jo crec que podeu anar a l'opció mixta, proveu-ho. No sé si és factible. Quin equipament tècnic teniu? Perquè, evidentment, per poder-ho fer necessites una miqueta d'equips, no? Un ordenador una miqueta amb cara i ulls, un projector, una pantalla gegant perquè els alumnes que estan de manera presencial puguin veure els que estan de manera virtual i que es pugui interactuar. Però jo crec que és perfectament factible. De fet, això jo crec que pot obrir molt el nombre d'alumnes que participin dels cursos. Vull dir, a més, segurament pot ajudar a que es faci servir molt més el Parlacat, que el fet de fer-ho de manera virtual dona més peu, perquè
hi ha moltes activitats que tu pots fer-les de manera virtual i veure com l'alumne interactua. Podeu fer-li fer deures i que t'ensenyi com ho està escrivint, no? I corregir-li directament amb l'opció de compartir pantalla. I et dic una cosa, Jordi, ella no ho dirà, però la Gladys va fer un salt enorme. Si vosaltres ho mireu ara, fent tot el que fa en aquesta trobada, és perquè ha volgut superar-se i ha volgut fer coses i la veritat ha canviat i va per més, com diem nosaltres, però és així, és tractar de canviar el cap i veure de quina manera podem fer-ho millor, adaptar-nos a aquesta realitat que és nova i que, i mirem com fer-ho I també el plantejament de les activitats, no? Per exemple, una de les coses que ara m'ha vingut al cap, perdoneu, és que nosaltres les primeres conferències les fèiem en català, evidentment. I què feia? Què passava? Restringíem a tot el públic luxemburguès que hagués pogut venir. Fins que vam dir, ostres, és que l'opció al Zoom permet la interpretació. Llavors, clar, has de buscar un intèrpret. I hem fet les últimes conferències, 3 conferències, la que comentava la Mercè, de la genealogia, la de les dones brigadistes i dels camps de concentració de Franco, les hem fet amb interpretació al castellà i al francès, perquè el francès és la llengua que ens permet entrar als naturals de Luxemburg. Llavors, això és una altra cosa que també encara t'obre molt més les opcions, no? Perquè tens una eina que si tu haguessis de fer una interpretació directament al teu local, doncs necessitaries tots els auriculars, necessitaries tot això, i aquí ho tens totalment a la mà. Vull dir que... I Jordi, el Zoom permet tenir aquesta doble interpretació, tenir 2 intèrprets. Tu tries quin t'interessa, no? Sí, pots tenir-ne 3, 4 o 5. Està molt bé. Necessites 5 persones que interpretin la llengua corresponent. El que passa que aquí parlem de costos també. Clar, hem de parlar de costos perquè la subscripció normal de Zoom, que et permet fins a 100 persones en una reunió, doncs et costa, no sé, ara em sembla que són 16 euros de memòria. El que jo he fet servir normalment són una subscripció de 152 euros que costa, que això et permet panelistes, fins a 100 panelistes, i espectadors fins a 500 espectadors. De manera, aquest mòdul sí que porta incorporat la interpretació, fer enquestes i fer altres mòduls que l'opció bàsica dels 16 euros aquestes no porta. Llavors, clar, s'ha de tenir en compte tot això, no? Perquè potser fent una conferència amb interpretació et costa els 152 euros, més el no sé què, més el no sé quantos, que sí, que esclar, més el cost de l'intèrpret, més el cost... Però, bueno, moltes vegades l'intèrpret t'ho fa de manera altruista o amb un preu simbòlic, o vull dir que sempre... Jo volia comentar una cosa, Laura, de Buenos Aires. No sé si al llarg de la jornada s'ha comentat, però també tens la possibilitat de connectar-te a la COP que hi ha a l'aula mestra, que, com saps, és la comunitat de pràctica on tots els professors dels casals poden participar-hi i col·laborar. I si vols te la podem posar en el xat l'enllaç. No sabia si durant la jornada n'heu parlat o ho havia sentit. No ho he sentit perquè just m'he incorporat a la xerrada d'abans. I justament en aquella no s'ha parlat. Doncs bé, ja fa temps que funcionen la COP d'Europa i la COP del Consud, però ara hem fet que la COP del Consud, que era la que funcionava ara últimament, perquè la COP d'Europa va funcionar molt bé, però va tenir una aturada, Jordi, perquè no vam trobar dinamitzadores que portessin o dinamitzadors que portessin aquest espai, i el que sí que es va fer ara fa poc, i des dels casals, des d'exteriors, us ho van comunicar, que es va obrir l'espai compartit, aquesta COP del Consud, a tots els casals. Per tant, si vols, ara et posem l'enllaç també perquè ho tinguis a mà.
Que, per cert, aprofito per demanar-te, Rosa... Ai, perdona, Laura. No, Laura, fes. No, doncs aprofito per demanar-te si realment s'hi han incorporat professors d'aquí a Europa o està d'aquella manera. Bé, ja m'ho explicaràs. Això ens ho pot explicar l'Alícia, que també la tenim aquí, que com sabeu és la persona responsable de l'aula mestra i que és qui més entra a la COP de nosaltres, de l'Helena, l'Alícia i l'Alícia i jo, exacte. Ella és la responsable i us ho pot dir. Jo crec que no s'ha incorporat gaire gent, però l'Alícia us ho dirà amb exactitud. Molt bé. Hola, molt de gust de conèixer els que no conec de res, i els altres també. Aprofito per dir hola, perquè abans en les altres xerrades no ens hem dit, sinó per xat en algun cas, No s'ha apuntat gent d'Europa, però és que ara mateix, com que també hi ha hagut tants canvis exteriors i tot plegat, no sabem fins a quin punt s'ha informat a la gent. Les dinamitzadores, això, elles no poden fer aquesta informació. Això ve des d'exteriors, que s'informa als casals informen els profes i a partir d'aquí sí que, si convé, farem una gestió, perquè això, Laura, en el teu cas, has de fer la inscripció a l'aula mestra, és a dir, has de fer un formulari de registre a la plataforma i després inscriure't en l'espai compartit. Però llavors et posarem en el grup, diguem, en el grup de Catacracs, perquè l'aula mestra és una aula Moodle, és una plataforma Moodle d'aprenentatge que hi ha cursos d'altres organitzacions que fan classes de català, hi ha espais per trobades, hi ha altres coses. Per tant, si necessites informació, a més a més, això, si entres en el grup de WhatsApp i tot plegat, entre tots t'anirem informant. Però, clar, jo m'imagino que a Europa ha passat això, una mica, que si no ha corregut la informació... No, és una miqueta, jo crec que és el problema que comentava abans, és que a vegades la informació queda tallada en el professor o el secretari o el mail corporatiu i no es distribueix de manera correcta. Vull dir, això a mi em consta que ha passat moltes vegades. O fins i tot m'ha passat a mi, Vull dir que a vegades tens tants mails que, mira, un te'l descuides i resulta que aquell és el que havies d'haver compartit i que no ho has fet, no? Estic intentant posar-ho al xat, però no sé per què el tinc deshabilitat. Si tu ho pots fer, Alícia, de posar l'enllaç al xat. Ara ho miro. Bueno, a mi m'agradaria escoltar l'Ignacio, perquè si no, aquí estic tan envoltat de noies que és un plaer, no? Però, escolta'm, almenys una altra veu masculina. Hola, bona tarda a tothom. Bona tarda. Com va? Jo soc del Cercle Català de Rosario. Va ser alumne de la Rosana un parell llarg d'anys i ara la Rosana m'ha proposat començar a ser el seu ajudant a fer classes en línia. Se't sent una miqueta entretallat. No sé si és problema de connexió. No gaire bé. És un problema de connexió. Un problema de connexió meva. Doncs, Ignacio, dóna-li records a l'Àngel Parella que... Un plaer poder conèixer-vos. Ignacio, prova amb treure'm la càmera. Potser et deixa parlar... Com? Que si treus la... ja has tret la càmera. Que treure la càmera a vegades ajuda. Ara? Sí, ara sí. Sí. M'han escoltat?
Deia d'aquella manera. Sí, t'escoltem. que soc del lectorat de la universitat, soc part de la Universitat Nacional de Rosario. Fa un parell d'anys que soc alumne de la Rosana i ara estic treballant amb ella com a ajudant en les seves classes, aprenent, i és un plaer poder conèixer-los. Molt bé, molt bé. Escolta, Ignacio, dona records a l'Àngel Parella. Que vaig tenir el plaer d'entrevistar-lo en un programa de ràdio que fem amb Ràdio i no té rotllo, no, l'Àngel. Si el programa havia de durar 20 minuts, em va durar 40. Llavors em van fotre la bronca, però bueno. Aquí tens la seva germana, la Lídia, és la germana de l'Àngel. Escolta, molt bé, Lídia. Però sí, et confirmem que sí, que té corda. L'Àngel té corda. Ja estava en la primera xerrada, L'Àngel, digues que sí. Sí, hi era. A la presentació. Jo l'Àngel li tinc molt carinyo perquè, a més, és del Bages, és de Sant Fruitós, vull dir que jo soc d'Avinyó, vull dir que, escolta'm, això... Tira! Tira, exacte, tira. Lídia, no et sentim, no tens el micro apagat, segurament. I s'ha de dir que l'Àngel va ser una de les primeres persones que va a reubicar d'alguna manera i promocionar la llengua catalana al Centre Català de Rosario. L'Àngel Perelia a mi em va ensenyar el català amb un llibret, no sé si se'n recorden, l'Eloi. Hi havia un llibret que es deia l'Eloi, de català, i ell dictava i nosaltres copiàvem com podíem i després controlàvem el que dictava ell a la pissarra. Un mètode ben didàctic i jo sempre dic que si no fos per ell jo encara estaria a la porta del Centre Català perquè a mi em feia vergonya entrar. I ell va sortir un dissabte a la tarda i em va dir: hosti, tu vens per les classes de català? I jo, sí. Bueno, a dintre. I des d'aquell moment soc aquí. Així que llavors, i part de tot això del que fem és producte de la seva empenta i les seves ganes de continuar en la llengua. Sí, de fet, això m'ho va explicar. Amb aquests 40 minuts, que em va explicar que havia fet les classes de català així tal com ho has explicat tu. Sí, que ho fèieu, a més, en un lloc que teníeu fins i tot una pista de patinatge sobre patins i què sé jo. Sí. Doncs no sé, això és el que jo us puc explicar de com veig i cap on crec que han d'anar les activitats dels casals aprofitant la virtualitat aquesta que hem après tots a conviure-hi, no? De dir, hem d'anar cap a fer coses mixtes. I una cosa que jo crec que és molt important és que intentar no fer activitats només endogàmiques. Clar, és de dir només per catalans, no? Està molt bé fer activitats per catalans, però una de les missions o un dels objectius de la majoria de molts casals, o almenys aquí a Europa, és donar a conèixer la cultura catalana, no? I si fas només activitats en català o sense traducció, clar, només hi aniran de catalans que la majoria de vegades ja se les coneix, ja se les saben aquestes coses, no? Evidentment, com Sud-amèrica, que teniu segones i terceres generacions i fins i tot quartes, la història és molt diferent que no pas aquí a Europa i evidentment, és un punt de vista segurament diferent, no? Però jo crec que hem de mirar de fer-nos conèixer i la manera de fer-ho conèixer és parlar amb la llengua del que no et coneix i si ho fas en català no ho aconseguirem, vaja. La Paula, que vol parlar. No, jo volia explicar... Espereu un moment que trec la mà. Ja. Volia explicar una mica, tot i que alguns ja sabeu, però no em coneixeu tots, la meva experiència és que jo sóc l'única professora del meu centre i ja seria el 5è any. Llavors, jo no tinc aquesta cosa de que m'aportin i jo aportar a algun company, no? O sigui, és com que queda tot a sobre meu
I tampoc és que em queixi, no? O sigui, bueno, ho faig doncs, a la meva manera i intento fer-lo de la millor forma possible. I potser tinc una cosa a favor, que és que jo em vaig criar a Barcelona. Vaig anar quan tenia 10 anys i vaig tornar amb 23. Llavors tinc tot això d'haver estat allà, de la cultura, de viure allà, de les meves experiències i tot això. I sempre intento aportar d'aquesta manera als meus alumnes les coses i també tenint en compte com va ser per mi, perquè quan jo vaig anar no sabia res de català. O sigui, ells venen a aprendre català perquè aniran a estudiar, a treballar o alguna cosa així, o volen aprendre un idioma més, o també he tingut alguna experiència d'alguna persona que tenia nets o netes petites allà perquè els seus fills s'havien anat i volien entendre les coses de l'escola, les cançons de vídeos que els enviaven els fills amb els nets, no? I bé, jo sempre dic que on són els meus alumnes asseguts, estava jo abans i que els entenc molt bé i que, per exemple, jo a les meves classes faig diferent de com normalment m'he trobat a classes de llengua que feien els professors. Per exemple, a les classes d'anglès, no? Sempre comencen parlant en anglès. I, clar, quan tu no tens res o sigui, en l'anglès, per exemple, tenim una miqueta més d'influència, però del català hi ha gent que no en sap res de res. Llavors jo no començo tot en català, vaig fent una barreja. I li vaig traient aquesta por de començar de sobte amb una cosa que no entenen i el vaig ficant de poquet, de poquet, de poquet. I ara, o sigui, jo estic acabant amb un curs que tinc d'alumnes, no? Ara ja els puc parlar en català i m'entenen i tot. I crec que això de fer-lo prolongat també els ajuda a no espantar-se tant. I això que deies, no, de la cultura i no només parlar en català o això és el que he entès, a mi m'ha ajudat personalment. I crec que en un país on la influència de la llengua del català, per exemple, no la poden tenir, a més que ells la busquin, no? Escoltant ràdio, que jo els dic, escolteu ràdio, mireu tele, pel·lícules, busqueu, perquè no teniu influència, o sigui, aneu pel carrer i només hi ha espanyol, doncs l'heu de provocar vosaltres i és molt més difícil. Llavors, bueno, un ha de buscar les seves tècniques també, no? I en el cas meu, que estic sola, doncs, bueno, faig el que puc, no? Home, doncs, Paula, ara que comentes això, doncs aprofito perquè la setmana passada, crec, vaig participar en una reunió amb gent del Consorci de la Normalització Lingüística i perquè ens van fer una proposta que segurament us pot interessar molt als teus alumnes, per exemple, per perdre aquesta por. I és que la proposta és que, no sé si vosaltres coneixeu, segurament que sí, un projecte que es fa a Catalunya, que és el de les parelles lingüístiques. Jo volia parlar d'això, sí. Mira, que anava a dir-ho abans. Que és molt interessant i vull sàpiga molt bé, perquè el meu tema és que jo no tinc cap altra persona, almenys a l'Uruguai, on, com dir-ho, apoyar-me, no? O sigui, per fer això, no? O sigui, de que sigui una parella lingüística on els meus alumnes, la veritat és que es puguin sostenir, no? Perquè, clar, no hi ha molta gent que parli català. Potser no hi ha ningú, per dir-lo d'alguna mena, no? O sigui, hi ha persones al casal però són molt grans, potser no estan per això, saps el que vull dir? I una altra cosa que volia comentar és que, per exemple, jo treballo amb aquest llibre, que és del Barcanova, que m'agrada molt, sempre ho dic, perquè té lèxic i gramàtica, que normalment els llibres no estan molt enfocats en la informació, sinó que s'ha de fer una tasca molt més gran de búsqueda, de búsqueda. I el que m'agrada és que també té moltes imatges i em sembla que és molt fàcil, però què té que jo li trobo? Que és un llibre molt orientat a aprendre català en Catalunya, saps? Per gent estrangera a Catalunya. I que potser no hi ha llibres on el context
de la persona que vol aprendre català sigui a fora. Està molt portat amb la traducció, a lo millor, literària de l'espanyol d'Espanya i coses així, o del context social, o no sé si m'explico. Sí, però això suposo, m'imagino que és molt complicat perquè les editorials no tenen mercat per aquest públic, no? Llavors, això us ho haureu de fer vosaltres, no? Dic jo, vaja, no sé, Sí. S'ha de fer molta cerca per a altres coses. No, doncs això que us comentava de les parelles lingüístiques és que jo crec que és un tema que us pot ajudar moltíssim als vostres alumnes, perquè les dades que ens van explicar són fantàstiques. Diu que s'han format 150.000 parelles lingüístiques a tot Catalunya. Això és una experiència de vida molt important, trobo jo, perquè hi ha moltes persones que s'han fet amics, no sé, d'un noi que subsaharià i que culturalment són totalment diferents i que els han fet apropar, no? I quan tu veus un noi o marroquí que et parla en un català perfecte o en un català i que s'ha integrat tant a Catalunya, és una meravella. I aquesta eina també la podríeu fer servir, jo crec que vosaltres, des de... Aquesta eina jo crec que la Paula, molts de vosaltres la coneixeu perquè se us va presentar, ja sabeu, a les jornades de fa 4 anys. Però igualment sí que és interessant d'afegir, Jordi, que a part de les més de 155.000 parelles que s'han fet, l'any passat no es van poder fer parelles presencials, només es van poder fer el primer trimestre. I el que sí que va passar és que es va potenciar les parelles virtuals, de manera que l'any passat es va multiplicar per 8 el nombre de parelles virtuals. I això, Paula, i tots vosaltres, sí que ja sabeu que podeu comptar-hi, perquè no cal ser físicament en el mateix lloc per participar en una parella lingüística, pot ser on vulguis. Hi ha voluntaris i aprenents arreu del món. És que abans a mi em va quedar la idea de que el que buscàveu o buscava això de les parelles lingüístiques era que sigués molt presencial. Però clar, amb tot això que ha passat, doncs jo suposava que ha estat molt més virtual ara i volia precisament aprofitar aquesta situació per també ajudar els nous alumnes que a l'estat a l'Uruguai no tenien potser tan fàcilment això de la presencialitat, ara fer-ho per Zoom o alguna altra plataforma, i vaig pensar que no sé si serà possible de fer un grup, a lo millor amb gent que, a lo millor ja està fet, amb gent que no em surt la paraula, que vulgui de fer això, no? O sigui, d'altres països tots barrejats i que entre ells si volen quedar de fer la parella, ja tinguin com fer totes les dades i això que hagin de... Tot això, Paula, tot això ja ho fa el programa del voluntariat per la llengua. Sí, perquè, com sabeu, per demanar les dades i per tenir les dades personals de la gent, doncs amb això s'ha de ser molt curós. I, per tant, si us ompliu els formularis que us proposa el programa, només que el que entreu a bxl.cat, que és la pàgina, i allà ja teniu tota la informació, i tant vosaltres com els alumnes, més avançats perquè facin de voluntaris i no tant perquè facin d'aprenents. Molt bé. Crec que es necessita un mínim de nivell A2, no, Rosa? Sí, es necessita el B3, haver passat el curs bàsic 3. Per tant, sí, amb un... O sigui, haver acabat la 1. Sí, haver acabat la 1, la 2. La 2, sí. Exacte. El problema del voluntariat per la llengua, que si Rosa Maria fa l'efecte a mi, no sé, no estic segura, però és la diferència horària que nosaltres tenim. Sí, això és veritat, Gladys. El que passa que, tot i així, com que es té en compte, o sigui, en el formulari que s'emplena es posa quina és la franja horària que t'interessa i també d'on ets. I aleshores el programa ja calcula per poder fer les trobades amb un horari que vagi bé a tothom. Se n'han fet moltes de parelles amb gent d'una banda i l'altra del globus i, per tant, amb diferència horària important. Rosa, digues. Això que deies del B3 és la persona
o sigui, no la que vol aprendre, no? O sigui, l'altra. Sí. No, l'aprenent, o sigui, per participar en una parella lingüística has de parlar una mica català. Per tant, es demana que com a mínim estiguis cursant el B3. Si pot ser que tinguis el nivell A2 sencer, però que tinguis un mínim de lèxic i de fluïdesa o que puguis començar a parlar català. Clar, és que en el meu cas, els meus alumnes no es recomana un nivell 0. Això no és possible, perquè com parlen català, com entenen, no? Sí, òbviament, però és que ho dic perquè el meu cas, els meus alumnes sí hi arriben fins al bàsic 2. Ja. Saps? I, clar, això m'ho dificulta una mica entre les altres coses, no?, dels horaris i tot això que podem trobar, però... També penso, se m'acut, Paula, escoltant-te, que potser també és una bona idea si hi pogués haver una mica més de connexió entre els casals del Cono Sud, que poguessin organitzar grups entre els mateixos estudiants. Això deia, sí, potser de fer alguna cosa així. Sí. Amb els nostres alumnes, que potser es puguin conèixer, no? O sigui... Nosaltres ara, des del casal, estem organitzant una activitat per a partir de l'agost que sigui cada 15 dies. És una trobada amb l'única intenció de parlar, diguéssim, per una espècie de parlem-ne, que cada sessió vagi com orientada a un tema i sigui com un espai perquè la gent que potser ha participat en el casal i actualment no està cursant català pugui venir i per tenir una estona de xerrada, o la gent que estava en els cursos de català tingui com aquest espai. I és com una activitat guiada, però només oral, perquè a vegades jo el que estic sentint també la virtualitat, s'han obert un munt de portes que són boníssimes, això que deia el Jordi, no? Jo, per exemple, a les classes he fet servir molt vídeos, vull dir, passar vídeos, fragments de vídeos i fer activitats de comprensió oral, això ho ha facilitat moltíssim la virtualitat, perquè és superfàcil, superràpid, no ho sé, però a vegades costa una mica, jo em forço a fer-ho, donar-se el temps de dir, bueno, ara anem a fer-los participar i anem a fer-los parlar, perquè a l'ordinador tot sembla que el temps corre més ràpid, que potser si estàs fent parlar un, els altres estan esperant i costa com trobar l'equilibri de fer-ho dinàmic. I jo crec que en aquest sentit, des de la meva experiència també com a estudiant, que jo aquí estic cursant una licenciatura, que res a veure amb el català, però trobo que a vegades crec que hem de poder tenir més paciència i deixar que potser no podem donar tant de contingut, però deixar que es doni una mica el que es dona a la presencialitat, no? I l'activitat aquesta una mica també d'aquí, de recuperar també aquests espais que s'han perdut una mica, no? Crec que la xerrada... I que són superimportants també. Sí que ho són. L'ordinador et dona moltes eines, però a vegades ens tornem entrem dins la practicitat i en aquesta cosa de... Perdó, però l'Ester està aixecant la mà. Ester volia dir alguna cosa segurament del que estàs dient. No, només... Bona tarda. Només dir-vos... És que he tingut problemes amb la connexió i estic amb els dos dispositius oberts. No, només comentar-li a la Paula que hi ha moltíssims recursos. Avui hem parlat aquest matí amb el Cristian d'aquestes trobades internacionals que tenim d'alumnes de català, és a dir, tenim les parelles lingüístiques. Jo crec que a vegades també els professors desaprofitem els recursos que tenim a l'abast, no? I es tracta de potenciar-los i fer-los servir de forma convenient, perquè la virtualitat també, almenys el meu punt de vista, i crec que amb el Jordi segur que compartim aquest punt de vista, és que ens ha obert un ventall de possibilitats enormes, enormes. I crec que és una tasca nostra utilitzar-les de forma exponencial i treure'n el millor profit per als nostres alumnes. O sigui, tenim masses, jo crec que fins i tot a vegades hi ha massa eines a l'abast i ens perdem amb aquest mare magnum de possibilitats, no?
i res, es tracta de posar com un ordre en les prioritats de cada una dels grups que tinguem i veure què és el que és més profitós per cada nivell, no? És que el tema és aquest, Esther. A vegades és que tu fas la feina però els alumnes no, perquè tenen vida i potser no coincideix amb ells participar d'una cosa que no va amb els seus horaris, o sigui, jo ho faig, això ja també els vaig passar el de la trobada d'alumnes i tot, i els vaig empantar que ho fessin, però, bueno, la gent, jo què sé, a vegades no està tan compromesa com sembla, o a l'hora de la veritat, doncs això no, però a la classe sí. I te trobes amb aquestes coses també que et compliquen, perquè més no pots fer, o sigui, ja no et pots ficar dintre de la casa de la persona i anar-li al darrere una persona adulta que faci les coses que se suposa que vol fer. S'ha de buscar l'equilibri, com tot, a la vida, no? Sí, és complicat. O sigui, que ganes per als professors jo crec que no falten, perquè no estaríem fent això si no ens agradés. Però, clar, la gent també, o sigui, és com quan envies deures i no te'ls fan, és a veure. És el mateix, sí. Bueno, molt bé. Bé, Jordi, moltes gràcies per la teva participació, ha sigut un gust. Moltes gràcies a vosaltres per haver-me convidat i per poder-vos conèixer. Bueno, a molts ja us coneixia, Perfecte. Bueno, nosaltres ens veurem el dissabte que ve, a les 9, no em recordo si era a les 9 o a les 9:15. A les 9:15. A les 9:15. Ja us enviaré el link una altra vegada i, bueno, seguirem en contacte. Doncs moltes felicitats a vosaltres per haver organitzat també. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Adéu, adéu. Moltes gràcies, que vagi bé. Gràcies. Adéu. Gràcies. Adéu.